pico.cat. Aunque los días grises pesen 100 kilos, que hasta los cocodrilos pongan vinilos de Luis Miguel, no cuelgues el cartel del adiós mundo cruel y en un paso a nivel quieras saltarte el asilo. Y aunque te mortifiques... Aquello era entonces, esto es ahora. Aquest és el nom del setè disc del barceloní Daniel Cros. Ara sentim una de les 11 cançons del treball, Palante. Són cançons que combinen gèneres com la rumba, el pasdoble, el xa-xa-xa i el son. Aquest mes, Daniel Cros presentarà el disc en directe a Tarragona i Manresa. I el 29 de març serà a la sala Lut de Gas, aquí a Barcelona, dins del programa del Festival Barnassans. Daniel Cros, bon dia. Bon dia, Moltes gràcies per estar aquí i compartir aquests minutets. i per convidar-me. Escolta'm, i també hem seguit la teva trajectòria des dels anys 80 a Brighton 64. Sí. Jo recordo haver posat algun disc d'aquells petitets a les festes que fèiem als anys 80 amb Marxeta. Podríem dir que ets un expert actualment i des de fa temps, en fusionar pop i ritmes llatins? Bueno, són fruit de la meva curiositat, en realitat, i dels viatges, no? I del contacte amb altres músics. Realment, doncs, la inquietud m'ha portat a anar als Estats Units a aprendre el que en diuen songwriting, que és la ciència d'escriptura de cançons, que aquí la veritat és que a casa nostra sempre s'ha fet molt, d'una manera molt autodidacta, no? I també a Cuba, doncs, on vaig aprendre ritmes afrollatins que he anat incorporant a les cançons. Tu estàs parlant ara de viatges, de Cuba, d'Estats Units. A veure què et recorda o què és el que et ve al cap escoltant aquest tema musical. Joseph's face was black as night. The pale yellow moon shone in his eyes. His path was marked. Bé, la cara que ha posat, als oients els hi diríem que no ho sé si se li ha posat la pell de gallina, però... Doncs m'emociona molt, T'emociona molt, no? M'ho Sí, suposava. perquè em recorda el concert que va donar el Paul Simon aquí al Velòdrom, no recordo l'any, però cantant amb la Miriam Makeba aquest tema, no? I preciosa experiència del Paul Simon a Àfrica, no? De voler aprendre a incorporar ritmes, no? I és amb aquesta sintonia que m'hi trobo. Suposo que per això Sí, l'has exacte. escollit. Per això l'he escollit, perquè aquell disc de Paul Simon va ser fantàstic. Sí. És que tot el disc... Graceland. Com? Graceland. Graceland, exactament. Sí. Va ser fantàstic. I tots els temes, els que els recordem, també els recordem amb molt carinyo, i tant que sí. Escolta'm, ets l'autor de la lletra i la música de totes les cançons del disc. A més, cantes, toques el piano, la guitarra, el llaüt. Sí. Déu-n'hi-do, no? Sí, bé, de fet, els músics sempre tenim aquesta inquietud de tocar tot el que trobem, no? I bé, doncs, el que m'agrada doncs, és adaptar a cada cançó, buscar-li la musicalitat, i alguns requereixen piano, altres guitarra, altres llaüt. I el llaüt com és? El llaüt, bueno, ja fa uns anys volia incorporar en una peça un llaüt, no vaig trobar una persona que ho toqués i me'n vaig comprar un i vaig començar a practicar, no? Una cosa així, puntual. Per vols saber, t'hauria buscat aquí una peça per llaüt del segle XVI o segle XVII. Escolta'm, anem a escoltar un altre tema teu. Molt bé. Pinchamos mi yo y mi propia sombra, el globo embaucador de la milonga. Y a bordo caímos en picado. Nos condenó el azar a decorar el fondo de un pantano. Estem sentint la primera cançó del darrer treball de Daniel Cros, Fortuna de haberte conocido. De què ens parlen les lletres d'aquest últim disc? Doncs bé, vaig trobar el títol de Aquello era entonces, esto es ahora, està extret d'una de les cançons. I és un continu anar i venir en el passat, en el present, en la projecció de mirar cap endavant. Cada lletra doncs, intenta traduir el meu món interior, perquè al final un té la sensació doncs, que fa un nu integral pràcticament, no? Quan escriu una lletra,
i perquè sempre doncs, acabes escrivint sobre coses que sents, coses que has viscut, coses que per tu han estat moments importants. No? Aquesta, per exemple, que estem sentint, m'ha sorgit una anècdota que una amiga em va explicar que va veure al pont de Brooklyn, va veure una pintada amb grafiti que posava «Fortuna de haberte conocido». No? I ella li va fer una foto amb l'iPhone, va venir aquí a Barcelona i es va fer un imant a la nevera, no? Que posava el mateix Fortuna. I una altra amiga es va fer una samarreta amb allò. No? O sigui, ens vam anar passant aquella primera imatge del pont i jo vaig fer una cançó. No? No sabem què vindrà després, no? Si obriran algun bar, que sigui així. No? És curiós, a vegades veus grafitis que et poden inspirar, fins Sí. i tot una frase curta. Mira, jo vaig veure l'altre dia una, però molt poc romàntica, Posava estofado de pato. Ah. Jo penso, quina gràcia té un grafiti que posi això. No ho saps, perquè clar, igual Vés a saber, significa per algú. Vés a saber, però vaja, sona més bé la que tu vas veure. Escolta'm, vas estar l'estiu passat a Mèxic. Sí. Com va anar per Mèxic? Una experiència molt maca, Sí. Em va convidar la Fira de Guadalajara, la que organitza el llibre, des de fa 2 anys ha engegat una fira de música, no? I em van convidar doncs, a fer un showcase. I un showcase és una actuació per professionals d'una durada doncs, curteta, de 3 quarts d'hora. I la novetat va ser que vaig viatjar sol i vaig trobar-me allà amb músics mexicans. Vam estar uns dies assajant els meus temes i llavors vam fer una gireta, no? Per Guadalajara i pel DF, no? I l'experiència maquíssima, Mèxic és un país fascinant, realment, i la receptivitat a la gent també en els concerts molt bona. La veritat és que em va sorprendre perquè, bueno, la gent molt càlida i a l'acabar els concerts doncs, venia a preguntar-te per les cançons i molt bé, ganes de tornar. Ganes de tornar. Escolta'm, t'has anat, com dèiem abans, de cantant cap a ritmes llatins, però podríem dir que també els teus inicis van ser una mica diferents. De fet, la qualitat del so no és gaire bona, però a veure si ho reconeixes. Tengo un problema sin salud ya, pienso un poco y encuentro que no. Quiero viajar, conocer Brighton, playas de guerra juvenil. En la estación ya no hay luz, la gente me mira con... Tots tenim un passat i tots evolucionem. És Brighton 64 tocant el programa Musical Express de Televisió Espanyola, de Musical Express, Marc Casas. de principis dels 80, Que el efectivament. vam rodar al Carme, aquest programa. Com? El vam rodar en el Carme, allà a la sí? plaça Real, sí. Ostres, mira, Sí. quins records tens d'aquella època? Ostres, bueno, molt intensos, la veritat. És que a l'època, clar, jo tenia 16-17 anys, no? I bueno, cada concert o cada programa de ràdio, doncs, bueno, hi havia una emoció, perquè, clar, t'ho imagina't, vull dir, tot era novetat i tampoc estava molt desenvolupat, diguem-ne, el que era el sector de la música, encara que a Catalunya hi havia molta tradició salsera i jazzística, no? Però la part del rock doncs, era molt incipient en aquell moment i llavors doncs, tot ho vivies amb molta intensitat, no? I tant, fins i tot Juiqueta, bueno, el temps de la movida ho potser Juiqueta abans i Sí, tot, no? no, era en Sí, paral·lel, perquè nosaltres després vam anar a Madrid a tocar el Rocola, que només arribar ens va portar el cotxe celular, ens va parar allà al mig del carrer, perquè clar, anàvem vestits amb tratxos de ratlles, de colors, i allò llampants, no? Eren bastant... I bueno, sí, hi havia molta efervescència de la moguda a Madrid, també, no? En paral·lel. Es deia la movida barcelonesa, La movida que en barcelonesa, realitat deia. érem 10 grups, com a molt, no? L'època de Tierno Galván, no? De l'alcalde Clar, de a Madrid, Tierno Galván, exacte. Sí. Escolta'm, el teu nom no és Cros, no? Tu et dius Daniel Paradelli, Ui, o no? vaig néixer així. El que passa és que em vaig girar els cognoms. Ah, Sí, em vaig posar el de la meva mare primer i el del meu pare el segon, no? d'acord. Sí. D'acord. I passa que el de la meva mare no és Cros, sinó que encara hi ha hagut una altra volta de fulla i diu, vale, perquè no és. I vaig adoptar el de la meva àvia, Daniel Cros, artísticament. Sí. D'acord. Un embolic, Déu-n'hi-do. No, ja ho tenim aclarit. Escolta'm, sí. continuem amb més cançons de l'últim disc. L'últim disc de Daniel Cros. Dejó las minas a sus espaldas, subió a un tren sin mirar atrás, sangre del sur. Pisó una tierra de lengua extraña, pidió una caña en la estación, se puso el traje de lino blanco y un sombrero Panamá, sangre del sur. Aquesta és Sangre del Sur. En aquesta cançó fas un duo amb el cubangà El Indio. Quins altres músics t'han acompanyat en aquest disc?
Doncs Alfredo Reyes, que és un pianista i arranjador fantàstic, també és cubà, el Joan Sánchez, percussionista, Abel Herrera, el gitano, que és trompetista, en Joan Albert Amargós també ha fet un arranjament Que en sap tant de fer arranjaments. i tan preciós, Jo ho crec. que per mi ha estat un regal, el tema Dejar la piel. I després Yara Bailinson, que és una cantautora brasilera, també doncs, m'ha fet coros en algunes peces. Després en Roger Blàvia ha tocat la percussió en alguns temes. Després el David, també dels Ai Ai Ai, ha tocat el ventilador, o sigui la guitarra ventilador, que se'n diu de la rumba, del Palante. I no sé si em deixo algú més. Déu-n'hi-do, Sí. home, carai. Molt ben vorejat de gent que en sap molt, eh? Sí. Hosti, com has dit, més l'Amargós, és clar, uns arreglos fantàstics, eh? Sí, realment, Jo ho crec. ostres, ha fet créixer el tema molt, eh? Sí. Escolta'm, a veure què et diu també aquest altre tema musical. Molt bé. Don't be afraid to smile. Open up your heart. Let your tears run dry, my tea. Aquí et sentim amb Jenny Barry, vibràfon, no? Sí, Tu sí. has tingut molta col·laboració amb Jenny Barry, amb Sí, aquest gran és un gran vibrafonista, amic, no? sí. Doncs, bueno, això va ser un disc que vam editar fa ara 3 anys, com a fruit d'una sèrie de col·laboracions en directe. El Geni em va començar a convidar, diguem-ne, al final dels concerts hi ha una història que és que ell sempre convida alumnes o amics doncs, a pujar a l'escenari i a cantar, no? I llavors jo l'acompanyava en alguns bolos i llavors anàvem incorporant cançons. I a mesura que anàvem fent concerts, doncs anàvem fent repertori i amistat. I llavors doncs, vam acabar fent aquest projecte, no? Hem estat sentint diversos temes, el que cantes tu i ell tocar el vibràfon, a part dels altres músics, no? A més, també tens un vessant d'empresari amb el teu propi segell discogràfic, és així, no? Sí, més que un segell és una productora, diguem-ne, que és un estudi de gravació i una agència d'espectacles, no? Va, anem a sentir un altre tema en el que també cantes en anglès. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you and the way you look. Que maca que és aquesta cançó. Aquest és un dels temes del disc de jazz Snake with Surprise que vas enregistrar amb Jenny Barry, precisament. Sí. Per tant, has tocat moltes tecles, eh? Sí. I molts estils diferents i... Sí. Per tant, el teu ventall és molt ample, eh? Et falta potser clàssic? Vaig estudiar clàssic. De fet, quan vaig començar a tocar el piano, que ja era grandet, perquè va ser quan vaig entrar al taller, que ja tenia 24 anys, i vaig estudiar amb el Toni Olaf Sabater, gran mestre i pianista, i bueno, em va posar a estudiar Mozart i Bach, diguem-ne, per fer dits i per... I de Bach te'n recordes, què, o no? Sí, l'àlbum d'Anna Maria Magdalena Mach, sí, algunes invencions, també. Sí. Però m'ho vaig prendre molt en sèrio, perquè em passava 12 o 13 hores al dia estudiant, com un malalt, ho he dit, tot el dia, no? El clavicèmbal, no? Algun cop l'he tocat. Sí o no? Sí. Jo tinc un clavicèmbal. Ah, sí? Toques també o no? Sí, el clavicèmbal és el meu I instrument què toques? preferit. Doncs, a veure, jo el que deixa el temps per tant molt poc, Claude Balbastre m'agrada, les suites angleses i franceses de Bach, m'agrada escoltar-les, tocar-les, no? Però són supercomplicades, Oh, però per això dic- se t'ajunten els dits i al final no el meu, saps. No, Déu-n'hi-do, el meu són 4 tecles, alguna sonata d'Scarlatti molt simple i poca cosa més, no? Ah, que bo, havies tocat així un clavicèmbal? Sí. Oh, carai, quines sorpreses. Escolta'm, però ara ja és un moment de que ens toquis en directe. El disc digital inclou la versió en català de Dejar la piel, Deixar la pell, que ara ens interpretaràs aquí en directe, oi? Sí. Et sents a gust cantant en català? Sí. Sí? A veure, jo soc de parla materna castellana, no? Però des dels 10 anys que vaig entrar a una escola catalana, doncs he parlat les dues llengües. Sí, no? de fet, tens un accent català perfecte. Sí, i en el disc anterior també vaig fer, diguem-ne, la prova d'adaptar, no és traduir exactament, perquè clar, les coses no es poden dir de la mateixa manera en dues llengües, no? Però sí, bueno, no sé, escolteu a veure què us sembla. Doncs vinga, estem preparats. Dejar
dia et proposes trencar la calma, mossegar el karma a la jugular. Accepta el repte ferm i directe de dar-ho tot sense esperar. Sense romanços ni mitges tintes, posa-li al gat el cascavell. No et donis treva, pren la drecera de deixar la pell. Com si et juguessis l'última carta, com si perdessis el primer amor. Omple el jardí amb 2000 roses blanques, omple d'espelmes el carrer Major. I quan la vida com un tsunami vingui i reclami el seu arancel, espanta la por i al peu del canó a deixar la pell, deixar la pell, espasa de llum, escarpa i martell, deixar la pell, deixar la pell. Enterra la creu sota d'un llorer, deixar la pell. Deixar la pell, espasa de llum, escarpa i martell, deixar la pell. Mai renuncis ni et descoratgis, mai et rendeixis en un rampell. No ho dubtis, tria fins l'últim dia, deixar la pell. Moltes gràcies. A Actuació en vosaltres. directe, de veritat, t'ho agraïm molt. Deus tenir moltes ganes ja de començar la gira. Recordem que per Terres Catalanes el trobarem el 15 de febrer a Tarragona, el 17 de febrer a Manresa i el 29 de març aquí a Barcelona. A l'ús de gas. A l'Ut de Gas, Sí. exactament. Sí. Acabem escoltant Nunca nada volverá a ser lo mismo, també del disc Aquello era entonces, esto es ahora, de Daniel Cross. Anem a estar escoltant i t'acomiadem donant-te les gràcies. Escolta'm, em pots dir l'any que vas néixer o no? Es pot dir? Sí que te'l puc dir. Digue'm-el, però molt ràpid. 65. I digue'm el mes. Abril. I el dia. 30. On vas néixer? A la clínica Adriano, plaça Adriano, a les 6:30. Barcelona, Bueno, doncs mira... No me'n recordo el nom de l'infermera, això no ens cal. Doncs mira, el dia que vas néixer a Barcelona, vas néixer el mes de maig, no? Vas dir? Abril. Abril, perdona. Just abans, Abril, un dia quin dia? 30. 30, vale, sí, vale. Llavors, el dia 30 d'abril, estaves a les portes d'un canvi de temps notable. T'imprimirem el mapa isobàric del dia que vas néixer i t'ho explicaré perquè vas tenir a les portes d'una línia de tempestes que va arribar el 1 de maig, però el dia 30 d'abril no. La meva mare deia que feia molt bon dia. El dia 30 d'abril va fer molt bo. Sí, sí. El dia següent es va complicar. Ah, sí? Escolta, moltes Merci, gràcies, A tu. Adéu-siau.